Estem reunits aquí per prendre decisions històriques. La nostra democràcia representativa, o com ens agrada més anomenar-la, participativa, es regeix per la hegemonia de la major de les minories sobre la gran majoria de les minories. Avui en dia, votant, en realitat no votem, participem delegant. Per això són i som avui aquí. Per manifestar la seva decisió, hauran d'alçar el mòdul del color corresponent a l'opció triada. L'ordinador processarà els Big Data, i els Small també, mitjançant un sistema d'escrutini de les votacions per visió assistida. Pregunta número 3. La Constitució espanyola diu... Todos los españoles tienen derecho a disfrutar de una vivienda digna. Sigui sincer o sincera i digui'ns, el seu actual habitatge és digne de... Votacions, sisplau! De què és digne el seu habitatge? Qui s'ha inventat això? Fa 10 anys existien ja les fake news? Tenim el resultat, podem deixar molt bé. Molt bé, el seu habitatge és digne de tal puta mare amb un 45%. Aquest cansament que noten és normal, eh? És la participació. Hem d'interrompre un moment la tasca per la qual estem tots avui aquí. Perquè hem rebut una amenaça. Ens han arribat 2 mails. Sí. Diu això. Dear member. Membre estimat. Delete any videos to which you do not own the rights. Delectis amb vídeos dels quals vostè no en tingui els drets. Votacions, votacions, sisplau, ja ho saben, el procediment, què votin. Què es pot fer com si fos de tothom? El resultat d'aquesta pregunta, la veritat és que ens és igual, perquè les tres coses estan patentades. Com a resultat del darrer escrutini que hem realitzat, això és el que passa. Desarticulado en Zaragoza un peligroso grupúsculo internacional de piratería gastronómica que compartía ilegalmente recetas de cocina registradas por empresas de la industria alimentaria. Gracias a la intervención de llamadas telefónicas, la policía ha podido detener una cuarentena de personas. Una de las cabecillas, Elena Santalla, sospechosa de difundir ilegalmente en Alemania la fideuá valenciana, recientemente registrada por la empresa Starlux, ha sido detenida cuando se disponía a elaborar bacalao al pilpil, receta propiedad de la empresa Pescanova. Una señora que no se mete con nadie y viene la policía y se la lleva. No hay derecho. Sí, una vez me dio una receta y estaba muy buena. Venga, abuela, hasta luego. Des d'aquí ens agradaria enviar-los un missatge tranquil·litzador. Si us plau, tornin a les seves cases. Dir-los que hi ha molts drets i que no es poden tenir tots. Però nosaltres no podem marxar sense abans fer un últim qüestionari. Cadascú de vostès processarà interiorment el resultat de forma individual. Aquí dins. Quina creu que és la solució per als problemes d'espai als cementiris? Promoure la deslocalització d'enterraments? 3 punts. Cavar més fondo? 4 punts. Sumin. Activem, doncs, el pla d'evacuació.